La Marta, membre de la plataforma d'afectats i afectades per, per les hipoteques, bueno, ens planteja bueno, una sèrie de qüestions de retornar la confiança en els moviments socials, de retornar la confiança que la veu de les persones doncs és la veu que ha de ser elevada. Elevada fins a un lloc, no, que us vau plantejar, Martí, arribar a fer una iniciativa legislativa popular, no? Que en aquests moments suposo que és el primer que es trobarà a la taula el nou Parlament espanyol. No? Teniu bueno, alguns indicis de saber cap on aniran les coses. I també, per continuar amb la línia del que plantejava la Marta i en Ramon, no? quins valors veieu en, en aquest moviment social de persones afectades i persones solidàries amb les persones afectades? Aviam, per començar pel final, jo crec que és necessària la mobilització i que és necessària la imaginació que està tinguent el moviment dels afectats. No? Imaginació perquè ha posat, i m'agrada l'expressió que ja l'havia sentit algun cop, això de que el que no ens commou no ens mou. No? I segurament la plataforma el que ha fet ha sigut posar primer punt de l'ordre del dia, posar davant de l'opinió pública una qüestió que no es veu. És a dir, si no hi ha 50 o 100 persones aturant un desnonament, aquella realitat no es veu. No? Per tant, en fi, crec que és un èxit de mobilització, un èxit d'encertar el model de mobilització que ha sigut seguit per molta gent. El tema de la iniciativa legislativa popular, efectivament, és el primer que té la mesa del Congrés sobre la taula i no sé si seguiran, en fi, bloquejant d'una forma absolutament barroera el tràmit com han fet fins ara, que ha sigut una cosa absolutament, en fi, impressionant. Jo només, en fi, amb aquesta primera intervenció m'agradaria fer tres mencions. Una, la injustícia del sistema, una altra, l'anomalia que suposa i llavors algunes propostes d'aquestes que s'estan treballant. Sobre la injustícia del sistema, una de les primeres coses que ja ha comentat la Marta és això de que, en fi, de que la persona que se li executa la vivenda, a la subhasta no hi ha ningú, queda deserta, això en parlarà el magistrat Masferrer amb més detall, però en fi, es queda al banc la vivenda pel 60% del valor de taxació, el valor que va posar el propi banc. I aquí en fi, ens pregunta per què el 60? I per què el juny era el 50? I per què els que se'ls va, en fi, que l'adjudicació era el juny o el juliol, doncs, tenen una diferència d'aquest tipus? Perquè no és el valor que va posar el banc. Aquí hi ha una primera situació injusta que lliga amb el procediment, amb el propi procediment d'execució hipotecària. És un procediment que l'executat no pinta res. Així com altres procediments sí que té veu i té fórmules d'oposició, en el procediment d'execució hipotecària l'oposició és pràcticament nul·la. És un autèntic corró. Això s'ha doncs, denunciat, ja s'està denunciat a la Unió Europea, al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, i esperem algun pronunciament en aquest sentit. Hi ha altres situacions d'injustícia com la discriminació que hi ha respecte a les persones en el concurs, en les situacions d'insolvència de les empreses i de les persones físiques. Hi ha una situació d'injustícia claríssima que amb el tema, per exemple, de les hipoteques, en el cas de les empreses permet la paralització de l'execució hipotecària durant un any, en canvi en el cas de les persones no es permet, en el cas de les persones parlant de la seva vivenda. Tot això fa que hi hagi una, en fi, una situació que comporta un drama social del qual en fi, ja em sembla que és massa evident com per parlar-ne, però les xifres són absolutament escandaloses. També ajuda a la injustícia tots els mecanismes que explicava la Marta, en fi, que bueno, ha explicat una part dels mecanismes, alguns d'ells amb clara situació de frau, que es van produir durant aquests anys. Per tant, la situació, el procediment d'execució hipotecària és un procediment radicalment injust que, i la segona qüestió que volia comentar, és una anomalia en relació a la resta del nostre entorn. És a dir, que després d'un procediment d'execució hipotecària quedi un deute com el que queda, en el cas aquest de la resolució d'aquí a Girona, que després es parlarà, 140.000 euros de deute, i que aquest deute quedi per tota la vida, que sigui una condemna de per vida, això no passa enlloc.
I no passa enlloc i, a més, no ho sabem. És a dir, en fi, ho he anat descobrint una mica, anar mirant què passava als altres països, però ni els polítics ni ningú se'n dona compte de que és una autèntica anomalia històrica que, en fi, que no es pot mantenir, que no es pot mantenir més. En fi, jo ho parlava l'altre dia amb un magistrat, en fi, molt relacionat amb el món mercantil, amb el món concursal, el món de les insolvències, i em deia, home, però és clar, usted, en fi, no pot ser aquesta situació que vols, en fi, que estàs demanant. L'altre dia m'envia un correu dient que va anar a una reunió de jutges europeus i li deien, escolta, com és que no tens una solució com la que tenim a la resta dels països europeus? No? La solució de què es tracta? Es tracta de que les persones, si tenen un accident amb el crèdit, és a dir, en fi, bueno, me'n vaig embarrancar, vaig equivocar en un determinat moment i me queda, fruit d'una execució hipotecària, un deute, com hi ha moltes persones que hi ha 300.000, 400.000 execucions hipotecàries, que aquestes persones tinguin una segona oportunitat, se'ls hi cancel·li el deute, s'alliberin del deute. Això que aquí ho expliques i la gent diu, oh, te vas boig, així què passa, que tots ens podem endeutar de forma, i ja ens alliberaran del deute. Bueno, doncs Europa passa, és a dir, França passa, Alemanya passa, tots els països europeus, menys Malta, Xipre, Hongria, menys aquests, la resta, tots els altres, en fi, estem parlant de més de 25 països, tenen mecanismes d'alliberament del deute, de donar una segona oportunitat a les persones que tenen un problema amb el crèdit, menys aquí. Aquí tenim, per tant, la trampa de l'execució hipotecària, que s'ha interpretat com que podia quedar un deute després, cosa que ja dic que, en fi, que hi ha algunes resolucions que ja diuen que no és així, però en aquest cas en què segueixen amb el deute, aquí és per tota la vida i a la resta de països no és per tota la vida. Se'ls allibera el deute amb un procés, un procés que està regulat i que, si cal, podem tallar una mica més. Però això no se sap i això se segueix mantenint aquí. Ara va haver-hi l'última reforma de la llei concursal en què es van introduir algunes mesures que al final van caure i, per tant, doncs, ha quedat la mateixa situació que teníem fins ara, i donant una ordre al govern, perquè el pròxim govern, perquè reguli això. Però, és a dir, estem en un sistema en el que el que tenim és un paradís de les entitats financeres, un paradís del creditor, un paradís del qui ha deixat calés, que normalment són les entitats financeres, està en una situació absolutament idíl·lica i irrepetible a qualsevol altre país. I això segurament és perquè arrastrem, els que estem en el món jurídic, arrastrem rèmores del passat absolutament clavades a dintre, amb aquella idea d'un famós professor de dret mercantil que deia que als juristes els costa més oblidar que aprendre. No oblidem. És a dir, ja aprenem coses, però no oblidem. I hi ha coses que estan aquí marcades a dintre per anys, en fi, dècades o segles de tenir coses marcades a dintre que no deixen tenir un sistema modern de no esclavatge. I aquí tenim un sistema que s'assembla més a l'esclavatge que no pas un sistema modern de relacions del mercat del crèdit. Un mercat que no som només les entitats financeres, sinó que tots som part d'aquest, tots som sistema financer. Allò que diu, no, és que el sistema financer caurà. Escolti'm, jo soc part del sistema financer, també. I, per tant, això, en fi, és una de les qüestions que s'ha de canviar. Com a propostes així, idees, bueno, la primera que s'ha plantejat i que ja s'ha visualitzat, és el que ja s'ha comentat, és la de l'aturar desnonaments. A nivell micro, a nivell de persones puntuals, un dels sistemes de mobilització que s'ha treballat és el d'aturar desnonaments com a mesura, ja dic, de visualització d'un problema. Per solucionar un problema d'una persona que, en fi, que pot aguantar una estona més, unes setmanes més, uns mesos més en la vivenda, però també per posar a l'opinió pública aquesta qüestió. Això a nivell micro ja ha sigut fruit de, ja dic, d'encertar sent molt concrets amb la demanda, una demanda de dació en pagament i d'aturar desnonaments que enteníem que eren injustos. A nivell macro, doncs, hi ha aquest tema de la iniciativa legislativa popular, que el que busca bàsicament és que es reguli per llei la dació en pagament, primera, que per tant es perdoni el deute que una persona, després de perdre el pis, el deute que li quedaria, que aquest deute ja quedi anul·lat directament, entenent, en fi, que la taxació que es va fer en el seu moment, doncs, era una taxació feta pel banc i, per tant, no pot quedar deute.
Segona, que un cop ha perdut el pis, que es pugui quedar en lloguer social en aquest pis, amb un lloguer que podria estar sobre el 30% dels ingressos de la persona que antigament era propietari del pis. Això també en la línia, en fi, claríssima, i una línia molt seguida, que hi ha moltes legislacions, molts països europeus que ja ho tenen així. I tercera, que això, que aquests mecanismes tant de lloguer social com de dació en pagament, però especialment de dació en pagament, tingui efectes atractius. És a dir, que això no afecti només una llei que entri en vigor d'aquí un any, no afecti les, no només hi ha les hipoteques que es facin al futur, que això no tindria cap sentit, això no, en fi, no estem parlant d'això. En fi, les hipoteques del futur, ja segurament la gent ara avui ja té una mica més de consciència i les circumstàncies són molt diferents, però tenim un gruix molt important d'hipoteques del, en fi, del 2000, no sé, 2, 3, 4, fins al 2008, 2009, que tenim un problema important que no es pagaran moltes d'aquestes hipoteques. La gran majoria d'aquestes hipoteques poden no es poden pagar al ritme que anem d'atur i de destrucció d'ocupació i destrucció d'empreses. Per tant, d'alguna forma, el que hem de fer és solucionar aquest problema, i aquest problema només se soluciona amb retroactivitat. Retroactivitat que s'ha parlat, en fi, que com si fos una cosa molt, molt complicada, el Codi Civil, el seu article 2, parla de que les lleis poden ser retroactives. En fi, fa 122 anys que ho està dient el Codi Civil. I per tant, el fet de que no es permeti aquesta retroactivitat és una simple excusa, diguem, no, és que què passaria si ara... Escolti'm, no ens preguntem què passaria si ara canviéssim això, preguntem-nos el que està passant avui. I preguntem-nos què passa i què està passant si no canviem les normes. No? I el drama social que tenim a sobre em sembla que és massa evident com per pensar en hipotètics què passaria si. No? Altres coses que es poden fer... Bueno, tenir imaginació, que jo crec que és una mica la bàsica. No? Estem en un món que serà diferent del que ens plantejàvem i, per tant, hem de buscar solucions imaginatives, solucions que, en fi, trencar esquemes que fins ara no... Jo dic que una mica en el món una mica més dels juristes això es veu, no? Tenim aquest esquema de no plantejar no, és que això, és que la llei diu, és que la llei... És que tota la vida, és com a què dius ara, que això si sempre ha sigut així. Trencar esquemes, innovar, imaginar i pensar en solucions diferents. I amb això, ja acabo, també amb solucions imaginatives a nivell de buscar fórmules aquí, és a dir, en fi, a Barcelona ja hi ha una taula de desnonaments, una taula que ha més o menys coordinat l'Ajuntament, on hi ha entitats socials i s'està treballant amb això, a Terrassa hi ha una iniciativa que ja també està funcionant fa temps, i bueno, en fi, es tracta de buscar com solucionar un problema i, per tant, es tracta d'unir esforços i pensar en estratègies per posar sobre la taula, segurament, el que deia la Marta, la transparència. No? No sabem com estan les entitats financeres, segurament no ho saben ni elles, però no se sap i, per tant, el que hem de buscar és quina és la situació, posar sobre la taula quin és el problema per llavors buscar solucions. Jo amb aquesta primera intervenció i disculpant-me de l'inici... doncs ho deixaria aquí.